crec que per damunt de tot ve la il·lusió d'embarcar-se en un projecte tan gran. El que hem buscat amb l'himne és que qualsevol persona es sentirà completament identificada amb cadascuna de les paraules i de les frases que es dia. Això s'havia de cantar ja en una bufanda a l'aire i ben fort. Si això no funcionava dins de tu i no t'ho podies imaginar, ixe no era l'himne. Si això passa, serà un somni més que serà molt bonic i d'ací 10 o 15 anys, quan vinguem els nostres fills a veure el València Bàsquet, que això passe ens plenarà d'orgull i serà molt, molt bonic. Buscàvem un punt de trobada, buscàvem un ritual, buscàvem algo que unira a l'afició en els jugadors, en el club, que d'alguna forma apel·lar als sentiments i que també la família se senta identificada. Ha sigut molta pressió, però per a nosaltres ha sigut extremadament agradable i extremadament divertit gravar este videoclip. L'afició ha col·laborat i ha sigut tremendament fàcil i una de les seqüències més difícils va ser una de les més boniques i més agradables de gravar.